Benvolguts membres del jurat de la 24a edició del Premi Protagonista Jove. Esperem que estigueu tots bé de salut. Aquest any els premis també s'han vist afectats pel coronavirus. Alguns de vosaltres heu celebrat les darreres tertúlies virtuals i d'altres no heu pogut acabar de llegir i valorar les tres lectures. Per aquest motiu, us fem saber que aquest any les tres obres que opten al premi seran considerades guanyadores. Per celebrar-ho i donar-vos les gràcies, us hem preparat una petita sorpresa. Hola, aquest és un missatge per a tots els nois i noies de 13 i 14 anys que aquest any heu participat com a jurat al Premi Protagonista Jove. Us vull donar les gràcies per haver-vos llegit la meva novel·la, Juno, que espero que us hagi agradat molt. I res, fins molt aviat, cuideu-vos molt i sobretot continueu llegint. Adéu! Em fa molta il·lusió que el llibre Un batec a l'hora, de Sharon Creech, hagi estat seleccionat per optar al 24è Premi de Literatura Protagonista Jove d'aquest any. Com a traductora al català del llibre, em veig amb cor de representar l'autora en l'agraïment a tots els que heu votat aquest llibre, però sobretot en l'alegria d'haver pogut arribar al cor de tots els que l'heu llegit. Després d'haver-lo traduït i, per tant, reescrit en català, dono fe que és un llibre extraordinàriament expressiu, sense necessitat de fer servir un excés de paraules. Escrit en vers lliure i amb un ritme que evoca la respiració d'un corredor de fons, ens explica poèticament i amb tendresa l'evolució del personatge i el seu creixement i maduresa. Moltes gràcies al jurat per haver seleccionat el llibre, als que l'heu votat i sobretot a tots, joves i grans, els que l'heu llegit i l'heu recorregut amb emoció. Heu pogut fer-vos preguntes i pensar les respostes que planteja aquest llibre, tan senzill com poderós. Gràcies un cop més per la vostra lectura crítica. Us esperem a la propera edició. Aquestes són les obres candidates al premi del curs que ve. Us hi apunteu?